Hola, benvinguts a la presentació sobre sintaxi catalana. Jo sóc la professora de català Aina Montferrer i sóc la professora de català de la Universitat de São Paulo. Aquesta presentació la faig perquè no he pogut impartir les meues classes de català durant el mes de maig i de juny de 2016, almenys no he pogut impartir-les totes, per causa de la vaga de la universitat. Molt bé, doncs avui parlarem sobre sintaxi catalana. En primer lloc, volia fer una reflexió sobre quina és la diferència entre sintaxi i gramàtica. És el mateix, sintaxi i gramàtica? Bé, en alguns contextos, sintaxi i gramàtica es poden entendre gairebé com a sinònims. Tanmateix, hi ha certes diferències. Es pot considerar la sintaxi com la part de la gramàtica que estudia les regles i principis de la combinatòria entre constituents sintàctics i per a la formació de sintagmes i oracions. I en canvi la gramàtica es considera un terme més genèric i que també podem trobar relacionat amb unitats de significat més gran, com per exemple no només la gramàtica oracional, sinó que també tenim la gramàtica del text, la gramàtica textual. O també podem parlar de gramàtica, per exemple, també del cinema. Gramàtica en grec vol dir art de les lletres i des d'aquest punt de vista sí que la gramàtica seria una cosa més general que la sintaxi, en el sentit que seria l'estudi del sistema característic d'una llengua, i això inclou, a banda de la sintaxi, també la lexicologia, l'estudi de les paraules, la morfologia, també l'estudi de les paraules però en lloc de des del punt de vista semàntic o de creació, sinó des d'un punt de vista que estaria intermedi entre la sintaxi i la lexicologia, i també la fonologia, que és l'estudi de l'estructura de sons d'una llengua concreta. En aquest tema sobre sintaxi catalana tractarem els següents punts. Començarem parlant de l'oració, que és un concepte que normalment es divideix en tres tipus: oració simple, oració composta i oració complexa, tot i que nosaltres inclourem la complexa com un tipus d'oració composta. I seguidament parlarem del verb i del sintagma verbal. Després ens endinsarem en el substantiu i el sintagma nominal i finalment passarem a unes altres categories lèxiques o morfosintàctiques com són l'adjectiu, la preposició i finalment l'adverbi. Comencem parlant ja de l'oració. Una oració prototípica en català podria ser, per exemple, l'oració "Joan ha comprat molts llibres". D'acord? Això és una oració típica que té tots els elements explícits del que és una oració en català. I a partir d'aquí mirarem de definir l'oració. Per a definir l'oració podem tenir en compte diversos aspectes. Segons el criteri estructural, una oració és la combinació d'un sintagma nominal més un sintagma verbal. Segons un criteri funcional, que és semblant a l'estructural, diríem que una oració és la combinació d'un predicat més uns arguments que poden ser interns o externs més adjunts. Segons un criteri distribucional, una oració és una unitat sintàcticament autònoma que no està supeditada a cap altra unitat sintàctica superior. Si tenim en compte la semàntica, una oració és una unitat amb sentit complet. I des del punt de vista prosòdic, una oració és una unitat entonativa, que és una unitat que segueix una única corba d'entonació. I segons un criteri pragmàtic, diríem que l'oració és una unitat mínima de comunicació. Bé, no totes les oracions compleixen tots els criteris aquests i sovint s'aplica un criteri més visual, més senzill, que és que anomenem oració qualsevol segment de paraules que en un text escrit està recollit entre un punt i un altre punt.
Bé, l'oració prototípica, com ara Joan ha comprat molts llibres, és la unió d'un sintagma nominal i un sintagma verbal per mitjà de morfemes de concordança. I es caracteritza per ser una unitat completa i independent, des del punt de vista distribucional, semàntic, prosòdic i pragmàtic, com hem vist. Bé, si totes les oracions foren prototípiques, no tindríem cap problema, no? Ens estalviaríem molt de temps explicant el tema de la sintaxi catalana. Tanmateix, són poques les oracions prototípiques del tipus Joan ha comprat molts llibres i ens trobem molts casos d'oracions que tenen un dèficit en algun dels seus elements, és a dir, que els manca algun element, o bé que són combinacions, per exemple, de més d'una oració, o tenen més d'un verb i per tant són oracions compostes, no? Això ho analitzarem tot seguit. Abans d'entrar en matèria, sí que volíem destacar dues maneres d'analitzar els components de l'oració que estan tenint bastant seguiment pels gramàtics, pels lingüistes catalans i que provenen normalment de la lingüística generativa o del funcionalisme, d'acord? I són aquestes. Hem dit aquí des del punt de vista funcional que una oració és la combinació d'un predicat més arguments més adjunts, no? I aquí veurem el que són els predicats, els arguments interns, els arguments externs i els adjunts. Un argument és un sintagma nominal que manté una relació específica, gramatical o semàntica, amb un verb. La seva presència manifesta o pressuposada és requerida per a la bona formació de les estructures que contenen aquest verb. Així doncs, els arguments poden ser identificats o bé per mitjà de les relacions gramaticals, és a dir, la classificació generativista típica en subjecte, objecte directe, objecte indirecte, etc., o bé per mitjà de rols semàntics, que és una classificació més moderna. I ara descriurem una mica millor en la següent diapositiva. Alguns marcs teòrics distingeixen entre arguments interns i arguments externs. Els arguments interns són els arguments que es desenvolupen, que ocorren dins del sintagma verbal i per tant són arguments subcategoritzats pel verb. Estem parlant d'objectes directes i objectes indirectes. En canvi, hi ha un altre tipus d'arguments que són arguments no subcategoritzats i és perquè ocorren fora del sintagma verbal i aquests són els subjectes. El subjecte es considera un argument extern, un argument no subcategoritzat pel verb, que realment el verb és el nucli de l'oració prototípica. Bé, ara mirarem una mica el que són els rols semàntics. Els rols semàntics o papers temàtics fan referència al sentit que juga un complement respecte del seu verb. És a dir, que els arguments i els adjunts del verb poden jugar els següents papers temàtics. Poden ser l'agent, que és qui comet l'acció, o l'experimentador, que és qui rep l'acció. Per exemple, en les oracions passives els papers temàtics estan invertits, de manera que l'agent no és el subjecte, no és l'argument extern, sinó que és un argument intern, anomenat complement agent. En canvi, l'experimentador en les oracions passives és l'argument extern o subjecte. Un altre paper temàtic és el de tema, que és qui rep allò que rep l'acció de manera directa. El paper temàtic pacient és qui rep l'acció i canvia en conseqüència. L'instrument indica el mitjà amb què es realitza l'acció, que normalment són sintagmes preposicionals i que poden correspondre a complements circumstancials, és a dir, a adjunts, no a arguments, sinó a adjunts. La força és qui comet l'acció però de forma no conscient. El locatiu indica on es comet l'acció, per tant normalment és un adjunt, un complement circumstancial de lloc. La meta indica l'objectiu de l'acció. El temps també sol ser un adjunt, que indica quan es realitza l'acció, i el beneficiari és qui causa l'acció que li és destinada,
I finalment també tenim un paper temàtic de manera, que també sol ser un adjunt i que indica el mode en què té lloc l'acció. Bé, una vegada aclarit aquest tema, passarem a comentar un tipus de construccions oracionals no prototípiques. Tenim, com si diguérem, construccions oracionals no prototípiques per la part deficitària o per la part excedida, no? De manera que les oracions compostes serien més que una oració prototípica i les oracions, les clàusules i les fragments oracionals són oracions no prototípiques però que fan funció d'oració. Bé, per tant, les estructures oracionals no prototípiques estan a mig camí entre l'oració i el sintagma i es divideixen en dos tipus, clàusules i fragments. Les clàusules tenen una construcció de tipus sintagma nominal més sintagma verbal, però es diferencien de l'oració prototípica perquè no són autònomes distribucionalment. Les clàusules tenen forma d'oració, però funcionen com a part d'una oració. Poden tenir el verb conjugat o no conjugat. Si el verb està conjugat, s'introdueix per un nexe o un pronom interrogatiu o relatiu. Per exemple, tornaré quan hauré acabat la feina. Aquí tenim el verb conjugat, de manera que està introduït per un pronom relatiu. Bé, les clàusules amb verbs en forma no personal serien, per exemple, les que el verb es troba en infinitiu, participi o gerundi. Per exemple, infinitiu ha decidit confessar. I participi seria el lladre, perseguit per molts policies, va fugir. I gerundi seria casos equivalent a connexions i són de tipus així, mireu. Hem comprat un gat i un gos, per exemple. Però en altres casos no es corresponen amb connexions causals, com per exemple hem comprat un quadre blau i groc. En el cas de les que no són connexions causals, sempre tenim el dubte, no? El dubte de si realment és una oració composta o és una connexió sintagmàtica. Per què? Doncs pel fet que el català és una llengua de subjecte buit. Això vol dir que és una llengua en la qual podem produir una oració sense fer explícit el subjecte. Per exemple, l'anglès i el francès són llengües de subjecte ple i el portuguès i el català o l'espanyol són llengües de subjecte buit. D'aquesta manera tenim més dubtes a l'hora de diferenciar el que és una connexió sintagmàtica i el que és una oració composta coordinada o distribucional. Per exemple, realment, aquesta d'un gat i un gos podria fer referència a una oració composta, no? Com aquesta, el meu germà s'ha venut un gat i ha comprat un gos. Hem dit que de construccions oracionals no prototípiques n'hi ha en català de dos tipus. Les clàusules, que ja les hem comentades, i també tenim els fragments. Els fragments no estan condicionats, no estan supeditats a una oració més gran, com sí que passa amb les clàusules, sinó que són equivalents a l'oració perquè poden ser autònoms distribucionalment. El que passa és que no adopten l'estructura de sintagma nominal, sintagma verbal, sinó que tenen forma o només d'un sintagma o fins i tot poden estar formades només per un mot. Si classifiquem els fragments d'una manera d'aquells que són més amplis, més complexos, a aquells que són més simples, ens trobarem aquests tres tipus. Els fragments sintagmàtics, les interjeccions i les prooracions. El primer tipus, els fragments sintagmàtics, són construccions en què no cal pressuposar l'existència d'una elisió. Per exemple, ajuda. En ajuda no cal pressuposar l'existència d'una oració, sinó que qualsevol persona que escolta aquesta expressió entén que és una unitat semàntica, no? Algú que està demanant ajuda per a fer alguna cosa de manera urgent, no? O quinembolic, que també té un significat unitari, no? Que significa quan algú està fent alguna cosa i no li surt bé, és una manera d'expressar aquesta
desorientació, no? O aquesta problemàtica. Després tenim les interjeccions, que també són fragments, són construccions oracionals no prototípiques. Les interjeccions poden ser de dos tipus, les impròpies i les pròpies. Les interjeccions impròpies són fruit d'un procés de gramaticalització o assoliment d'un significat més pragmàtic que no lèxic. Per exemple, si diem Mare de Déu o i ara, això són construccions, interjeccions impròpies. I les interjeccions pròpies són més prototípiques i estan formades per un sol element i que està totalment gramaticalitzat. Realment no li podem trobar un sentit etimològic, no? Una evolució històrica prèvia, a priori. Com per exemple, ai i apa són interjeccions catalanes pròpies. No podem modificar els elements, d'acord, de les interjeccions pròpies ni tampoc de les impròpies. I un altre tipus d'oracions no prototípiques són les prooracions. Són paraules d'un sol mot, és a dir, unitats lèxiques d'un sol mot que tenen també un significat unitari, com les interjeccions, però sense aquest condicionant pragmàtic. Poden ser utilitzades en molts més contextos que no les interjeccions, que estan molt més delimitades de manera conversacional o pragmàtica, no? Per exemple, sí i no, quan són respostes a preguntes, són prooracions, perquè no necessitem més informació. Amb aquest sol element ja tenim tota la informació oracional. Prooracions i interjeccions pròpies amb els adverbis de significat ple. D'acord? Això també serien prooracions o serien oracions no prototípiques. Bé, passem ara, això seria les construccions oracionals no prototípiques menys que una oració prototípica, i ara passem als elements que realment són construccions que van més enllà de l'oració, que són normalment combinacions de més d'una oració. Bé, a priori volíem esmentar un problema, que és que hi ha sempre una sèrie d'handicaps a l'hora de classificar les oracions compostes. S'ha fet tradicionalment una classificació de les oracions compostes definit com una estructura oracional amb més d'una forma verbal i dividida en tres tipus: les coordinades, les subordinades i les juxtaposades, és a dir, les oracions amb una conjunció de coordinació, les oracions amb una conjunció de subordinació i les oracions amb absència de nexe. No obstant això, aquesta classificació presenta dificultats per diversos aspectes. Per una banda, perquè hi ha dificultats a l'hora d'integrar la connexió interoracional i intraoracional, perquè aquestes conjuncions moltes vegades també són connectors interoracionals, és a dir, connectors de la gramàtica discursiva, connectors que connecten diverses parts del text, més enllà de l'oració. També dificultats perquè hi ha nexos polifuncionals. Per exemple, sí és un nexe polifuncional. Si pot et durar un regal o no sé si et durà un regal. Són maneres diferents d'oració composta amb el mateix nexe. Per tant, aquí el nexe tampoc ens pot servir per a classificar. I el darrer problema que considerem per a la classificació de les oracions compostes és que realment la juxtaposició és una variant formal tant de la coordinació com de la subordinació. Per tant, considerar-la un tercer tipus diferent no és realista, no encaixa. Per exemple, aquí tenim la juxtaposició en una oració coordinada. Deixa la feina, ves-te'n lluny o vine. I en aquest cas podria ser deixa la feina, ves-te'n lluny, és una oració juxtaposada que es correspon amb una oració coordinada. Deixa la feina i ves-te'n lluny. O bé, vine, vull parlar amb tu, és una oració juxtaposada que realment equival a una oració subordinada. Vine perquè vull parlar amb tu. Bé, el tema de la connexió és realment molt relacionat amb la composició oracional, amb les oracions compostes, perquè realment la connexió en la composició oracional és una de les dues manifestacions del fenomen de la connexió, perquè la connexió pot ser intraoracional o interoracional. I realment els mateixos connectors poden fer funcions diferents en molts casos.
Podem fer tant la funció intraoracional dins d'una oració com la funció interoracional entre oracions diferents o segments diferents d'un text. Bé, ara parlarem dels tipus d'oracions compostos i alguns criteris de classificació. Podem classificar les oracions compostes segons, per exemple, la presència o absència de nexe. Això seria un criteri formal, el criteri tradicional. O bé segons la relació sintàctica entre els elements units, que pot coincidir amb la de l'oració simple o bé correspondre's amb una estructura de clàusula més nexe més clàusula, que seria el de les oracions coordinades o interordinades. I això seria un criteri sintàctic, no un criteri formal. Nosaltres superem el criteri tradicional i ara intentarem fer les classificacions per mitjà del criteri sintàctic. Bé, segons el criteri funcional, la unió entre oracions pot ser sindètica, prototípica, mitjançant connectors, o asindètica, que no és tan prototípica i que és mitjançant signes de puntuació en lloc de connectors. Segons un criteri sintàctic, nosaltres considerarem que les oracions compostes en català poden ser coordinades, si hi ha autonomia entre les clàusules que les formen, interordinades, si hi ha relació d'interdependència entre els elements units però no de jerarquia, o subordinades, si hi ha una relació de dependència jeràrquica entre les clàusules, entre els elements de l'oració composta. Bé, segons una relació estructural podem veure quina és l'estructura dels diferents tipus d'oracions compostes segons el nostre criteri, segons el criteri sintàctic. Quan la relació estructural és d'autonomia, això es correspon a una coordinació. Quan la relació estructural és d'interdependència, hi ha interordinació. I quan la relació estructural és de dependència, hi ha subordinació. Veieu? Són clàusules. La subordinació implica clàusules, el que havíem vist abans d'oracions no prototípiques del primer tipus. I autonomia de les coordinades vol dir que una oració i l'altra podrien ser independents. I en l'altre cas hi ha condicionants, en les interordinades hi ha condicionants per a una part de l'oració segons l'altra. Bé, alguns trets caracteritzadors de les oracions compostes són la simetria, o bé asimetria sintàctica o semàntica de la construcció, i la reversibilitat, que si canviem d'ordre els elements de l'oració composta, si es manté el significat o si no es manté el significat, i en el segon cas es tractaria de no reversibilitat. I després també tenim un altre criteri de classificació d'oracions compostes que és la recursivitat cíclica. És a dir, si A pot implicar B i C o bé A, B i C són elements no condicionats jeràrquicament. Ara passem a comentar el que són oracions compostes de tipus coordinat. Es tracta de la unió de dos o més elements, sintagmes, parts de sintagmes o clàusules, que són equivalents funcionalment i jeràrquicament. Per tant, es tracta d'una relació serial amb significat d'addició. Els nexes típics de les oracions coordinades són els nexes copulatius, que són i ni, o bé els nexes disjuntius, que són els nexes o, i o bé. Després tenim un altre tipus d'oracions que estaria a mig camí entre les interordinades i les coordinades, que són les oracions distributives, que són variants formals de les copulatives i de les disjuntives. I en aquest cas tenim dues conjuncions, d'acord? I una dependència major entre les dues parts de l'oració composta. Per exemple, ara menja, ara beu. O bé, van fer el trajecte mig a peu, mig caminant. O bé, ades guanya, ades perd. O bé, m'agradaria veure-ho, siga de lluny, siga de la vora. O bé, voldria anar-hi, l'una per veure'l, l'altra per conèixer els fills. O bé, el mateix pot ser veritat que pot ser mentira, no? Per tant, aquí tenim la condicionalitat de dues conjuncions. Serien les distributives, per tant, un tipus d'oracions coordinades no prototípiques.
Bé, l'oració composta interordinada el que implica és una relació d'interdependència semàntica i sintàctica entre les dues clàusules o sintagmes. La interordinació és un grup intermedi entre les oracions coordinades i les subordinades que semànticament manifesten relacions de tipus causatiu no circumstancial. Corresponen a les anomenades tradicionalment oracions adverbials, oracions subordinades adverbials no circumstancials. Són les causals, les consecutives, les concessives, les condicionals, les finals i les comparatives. Això són el que nosaltres anomenem interordinades. I també les adversatives. Per exemple, una interordinada condicional. Si acabes aviat, podrem passejar. I finalment, el darrer tipus d'oracions compostes són les subordinades, que poden ser d'inserció o d'ampliació. La relació sintàctica de les oracions subordinades entre una clàusula i el constituent de l'oració en què s'insereix. Hi ha una relació sintàctica en la subordinació. La clàusula ocuparà la posició d'un sintagma, que pot ser nominal, adjectival o adverbial, i depèn d'un constituent jeràrquicament superior, que quasi sempre és un verb o un substantiu. I segons l'equivalència categorial i funcional de la clàusula, podrà ser una clàusula subordinada substantiva, adjectiva o adverbial. Bé, un altre tipus de classificació que també tenim en la tradició gramàtica catalana, de classificació des del punt de vista sintàctic de les oracions compostes, és aquest, que considera que hi ha tres tipus d'oracions. L'oració simple, l'oració complexa, que seria una oració amb una oració matriu i una proposició inserida, és a dir, que equival a les subordinades, i l'oració composta. Bé, l'oració complexa realment serien les interordinades i algunes subordinades. I l'oració composta pot ser coordinada o subordinada, però nosaltres no farem servir aquest criteri, sinó el criteri que acabem de veure, el d'oracions coordinades, interordinades i subordinades. I aquí tenim un quadre resum de la composició oracional com a relació gradual. Tenim primer una relació d'autonomia, passant per una relació d'interdependència a una relació de subordinació. Per tant, tenim, com hem vist, les coordinades copulatives i disjuntives, després tenim les coordinades asimètriques, que tenen aquest binomi, aquesta bivalència, i després ja passem a les interordinades, que poden ser d'aquests tipus que veiem aquí, Adversatives, segons el nexe adversatiu, consecutives, segons els nexes també, causals, per què, concessives, encara que, condicionals, sí, i finals, per a. I també tenim comparatives, que estarien ja més a prop de les subordinades, també són interordinades. Comparatives, com més menja, més engreixa, una estructura típica comparativa en català. I després tenim les clàusules de grau, que és un altre tipus de comparació, la comparació de grau, que està a mig camí entre la interordinació i la subordinació. Per exemple, comparatives i consecutives discontínues, del tipus l'armari, també l'armari és tan gran que no passa per la porta. I finalment tenim les oracions compostes subordinades, que hem dit que corresponen, es podrien substituir o bé per un adverbi, o bé per un adjectiu, o bé per un substantiu, i són clàusules. Per tant, tenim una subordinada adverbial, seria no pararé taula abans que arribin els convidats. Una adjectiva seria no he trobat la invitació que em varen donar. I una substantiva no li he dit que tornaré ara. La podríem substituir per un pronom, la podríem substituir per un adjectiu, la podríem substituir per un adverbi. I la segona part de la sintaxi catalana, en aquesta segona part, estudiarem les categories sintàctiques. Com veiem aquí, en català tenim aquest tipus de categories sintàctiques. Les categories nominals, que són el nom, els quantitatius, els determinants i l'adjectiu, que tenim les més prototípiques nominals, que són el nom i l'adjectiu, i les més perifèriques, que són els quantitatius i els determinants.
I després tenim les categories no nominals, que són el verb, la preposició, l'adverbi i el nexe. El verb seria la més prototípica i després tenim les invariables, preposició, adverbi i nexe. Començarem parlant del verb, però això ho farem en el següent vídeo.